Els safaris a l'illa de Plàstic seran cancel·lats a partir de juny d'aquest mateix any. Les famílies d'amants de la naturalesa i snowbirds que tenien pensat viatjar a l'estiu i que ja havien comprat els seus bitllets ja no podran fer-ho. La moda del residu zero amenaça la famosa illa que s'havia convertit en els últims anys en el principal reclam turístic i motor econòmic de la regió i del referent de l'anomenat nou turisme verd. Jo crec que és una pena que es perdi una cosa tan guai. Ja era com un patrimoni de la humanitat. Bé, estem pensat a canviar de destinació. Hem pensat a anar a la zona cera de Fukushima o Chernobyl. No serà el mateix, però estarà bé també. Ara els esforços del govern de les Illes Balears i del govern d'Espanya se centren a recuperar la taxa de generació de residus que ens permeti aportar a l'illa de Plàstic la part que ens correspon. Menys plàstic no és una solució. No poden eludir la nostra responsabilitat i hem d'estar a l'altura del compromís que tenim a la resta de la humanitat, ha declarat el president davant d'un hemicicle posat en peu. Als informatius del demà expliquem les coses que passaran si deixes que tot continuï igual. Bona nit i bona sort, la necessitaran.